Hola, bona vesprada a totes i tots. Com podeu veure, avui ja vos contarem el conte des de la biblioteca, que com tots sabeu està oberta sols per a préstec i devolucions. La història que vos contarem avui és de la nostra protagonista Mònica, més coneguda com Minimoni, que ens contarà què fa per no avorrir-se. És un llibre un poc complicat d'agafar. Hola, em dic Mònica, però tot el món em diu Minimoni. Encara que he crescut molt, em continuen agradant les oronetes, els pastissets, anar amb bicicleta, regar les plantes, les històries que me conta la mare i pintar. He crescut tant que fins i tot ja vaig a l'escola dels majors. Per això, ara tinc una agenda, on apunte les coses que faig cada dia. Vosaltres també teniu agenda en el col·legi? I m'agraden tots els dies de la setmana. Els dilluns em retrobe amb els amics. Els dimarts m'entrene a hockey. Els dimecres lliig a la biblioteca, com estem fent nosaltres avui. Els dijous vaig a un taller de pintura. Estic aprenent moltíssim. Els divendres passe la vesprada amb la iaia Lola. Els dissabtes anem d'excursió, però els diumenges no n'hi ha res a fer. Vosaltres els diumenges teniu coses a fer o vos passa com a Minimoni? M'avorrisc molt els diumenges. Els diumenges no m'agraden gens. Avorrir-se no serveix per a res. Què podria fer per a no avorrir-me? Es preguntava Minimoni. Quan de sobte tingué una bona idea. Ja ho tinc. Li podria preguntar al ratolí que viu darrere de la porta de color roig. Però el ratolí no ho sap. Potser t'ho diu el conill, li va dir el ratolí. I el conill li va dir: no, jo no ho sé. Pregunta-li-ho a la rata penada. I la rata penada tampoc sabia què fer per no avorrir-se. Li va dir: pues pregunta-li-ho a l'aranyeta. I l'aranyeta tampoc ho sabia. I així fins a la serp. I la serp igual. Ningú d'aquests animalets sabia què fer per no avorrir-se un diumenge. I de sobte se n'anà i li preguntà al pingüí: tu saps què puc fer per a no avorrir-me? I el pingüí digué: no, li ho has preguntat a la balena. I Minimoni es va fer el seu propi avionet i se n'anà a preguntar-li-ho a la balena. Així va ser, arribar a l'oceà i resulta que la balena tampoc ho sabia. Ningú sabia què fer per no avorrir-se. Arribà també a l'elefant i li preguntà, i l'elefant li digué: potser l'extraterrestre t'ho pot dir. Extraterrestre, saps què puc fer per a no avorrir-me? I l'extraterrestre va dir: i si ho preguntes a la mare? Això sí que és una bona idea. Mare! Què fas, Minimoni? Però tu no t'avorries? Jo? I mireu com tenia l'habitació, tota plena de trastos. I així és com passava els diumenges la nostra protagonista Mònica, més coneguda com Minimoni.